obrigado, gracias, gracias. Nos vemos el próximo 16 de junio con la estación abierta en verano. Hasta pronto, amigos. Hi there, I just want to thank you all the customers that has come to visit us this winter, and I hope I will see you again here next year. Goodbye. Muchas gracias a los socios y a los colaboradores del Club Al Nord. Besos. Bonjour à tous, je tenais tout simplement à vous remercier pour la confiance que vous avez accordée à nos stations de ski cet hiver. Maintenant j'espère vous retrouver à partir du 16 juin pour l'ouverture du bike park et de la station de l'été. Salut et bon ride! Moltes gràcies a tots els nostres seguidors de Facebook i Twitter i altres xarxes socials i moltes gràcies també a tots els periodistes i mitjans de comunicació que ens han acompanyat i ens han donat suport aquesta temporada. Moltes gràcies a tots i ens veiem aviat. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Ekainaren 16an ikusten gara. Doncs bé, sembla que avui toca despedir la temporada d'hivern, una temporada que s'acaba i que anuncia el principi de la temporada d'estiu el 16 de juny. Des d'aquí us vull agrair que ens hagueu acompanyat esquiant durant la temporada i sobretot creuarem els dits, com tots els esquiadors, perquè l'any que ve vingui molt carregat de neu.